te'n vas i vens de cop. La bellesa efímera d'un moment etern. El desig és infinit. Però tot aquest caos poètic és tota aquesta veu teva que se m'ha clavat per dintre de la sang. Com si tots els rius fossin l'amor líquid de la meva pell encesa. Com si tu, amor, vinguessis per quedar-te el meu cos i portar-lo a descansar al costat de la nostra existència física més profunda. Jo sé que després les nostres ànimes seran la tendresa que perdura en totes les coses que haurem viscut aquí.